porta a conèixer més bé l'Esperit Sant i la seva obra. La paraula o símbol és el coneixement, conocimiento. La paraula coneixement ens sona com si fos una cosa del cervell, cerebral, d'una ciència, una cosa que s'aprèn a l'escola, però va molt més enllà d'això. Hi ha precisament uns dons de l'esperit, uns carismes de l'esperit, que estan relacionats amb el coneixement. El do de saviesa, el do de ciència, el do de profecia, el do d'interpretació i el mateix do de coneixement. Són dons que s'ajuden i es completen els uns als altres, que d'alguna manera un porta a l'altre, tant que a vegades no sabem distingir, i potser tampoc no cal, entre veure quina diferència hi ha entre saviesa i ciència. Si ho sabem, no passa res, tampoc. Són dos, segons com són dos sinònims. Però els estudiosos fan una distinció i està bé que... Bé, en la Bíblia, en tota la Bíblia, la paraula conèixer té un sentit, una plenitud més gran que les nostres llengües ordinàries, la paraula conèixer. Per això he dit que conèixer ens suscita la idea d'un coneixement, d'una cosa que hem adquirit, que hem après a l'escola, etc. Però la Bíblia va molt més enllà d'això, també pot incluir això, però va molt més enllà. O sea, la ciencia, el conocimiento en la Biblia va mucho más lejos de lo que creemos nosotros en la lengua ordinaria, de cada día. El conocimiento nos parece que es algo que hemos aprendido en la escuela o que estudiando, pues también es eso, pero es mucho más. Conocer en la Biblia es tanto como hacer la experiencia. Es algo experiencial, es algo de vida, no es algo de cerebro. Si queréis, no solo algo de cerebro, que también lo es, pero sobre todo es algo de experiencia, de vivencia. Conocer en la Biblia es decir, tanto como poseer y ser poseído por Dios. Cuando dice Dios nos conoce, pues que Dios nos posee, que somos su posesión. Y si nosotros conocemos a Dios, significa en la Biblia pues que nosotros poseemos a Dios o Dios se deja poseer por nosotros. Conocer en la Biblia significa tal vez un poco más. Significa tanto como amar y ser amado, porque entra dentro de la experiencia, y la experiencia mayor que puede hacer la persona humana es el amor, a todo nivel. Tanto es así que en la Biblia, en algunos contextos, conocer significa el amor de los esposos. Así, por ejemplo, podemos encontrar la frase, pues se casó con ella, pero no la conoció. Claro, en nuestro lenguaje esto no tiene ningún sentido, pero en el lenguaje bíblico sí. O incluso la palabra de María. ¿Cómo puede ser eso si yo no conozco varón? Claro que conocía a San José. Incluso estaban prometidos. Pero en María esta palabra, y en la Biblia, pero dicho por María, tiene el sentido de
yo he ofrecido a Dios mi virginidad y me mantengo en eso. Y aunque María tenía ya un prometido, San José, al decir esto María, y pensando en la mentalidad de la Biblia, de la palabra conocer, significa tanto como, esto es una deducción lógica, pues que María y José ya habían hablado de este asunto. Yo ahora hago un poco de cuento, como si fuera un cuento popular. Pues un día la familia de José fue a visitar, los padres de José fueron a visitar, esto me lo invento, como un cuento, pero yo creo que fueron a visitar a los padres de María y con un regalito para introducir la conversación y tal vez un fruto de la tierra o alguna cosa, o una botella de aceite o algo así. Bueno, y empezaron a decir, bueno, pues vuestra hija, ¿dónde está ahora? Ahora está pues lavando la ropa. Ah, muy bien. Y es que nuestro hijo José se ha fijado en ella. Y claro, a nosotros también nos gusta. Y nos gustaría muchísimo que pudiera casarse nuestro hijo José con nuestra hija María. Sobre todo lo que le atrae más a nuestro hijo es la devoción con que vuestra hija está orando el sábado en la sinagoga. Bueno, hablaron y así, y a los padres de María les pareció muy bien. Y además conocían a José también, un buen chico, bien plantado, trabajador, honrado, ¿qué más queréis? Y bueno, ya teníamos a dos familias pues que se entendieron en eso. Y así iban las cosas, y así van a una hora las cosas. Claro, no es tan exagerado como para decir, hija, te casarás con José y basta. No, tuvieron que hablar con ella. Y entonces se lo dijeron por la noche, se lo dijeron, María, ¿sabes qué? Han venido los padres de José, ah, sí, ay, pues yo no me he enterado. No, es que tú estabas lavando ropa. Y dice, bueno, ¿y qué han venido a decir? Ah, pues, ¿sabes qué? Pues José le gustaría casarse contigo. Y a nosotros también nos encantaría. Bueno, María se sonrojó un poquito y dijo, tenéis que darme un poco de tiempo para responder. Dame una semanita. Bueno, en esta semanita, María se arregló para encontrar a José. Y José, contento, porque dice, ¿ves? Seguramente que ella viene a decirme que está de acuerdo. Así. Mira, José, ya sabes que tus padres vinieron. Sí, ya lo sé, claro, fui yo que se lo dije. Que... Bueno, pues es que yo tengo que explicarte un secreto que no he dicho a nadie. Dice, bueno, pues explícame, cuéntamelo. Pues mira, es que yo cuando era pequeña, mis padres me pusieron en un templo y allí aprendí la Biblia y tuve una monitora pues estupenda y que me hizo entrar en el conocimiento de la Biblia, en el conocimiento y el amor de Dios. Y ¿sabes qué? Tuve una idea que tú no sé si lo entenderás, pero tuve la idea me vino como un deseo interior de consagrarme a Dios en virginidad toda mi vida. Y lo hice. Y creo que Dios aceptó. Y claro, pues ya ves, no sé, yo creo que tendré que decir que no. Y San José pues quedó un poco desanimado al principio, pero después le vino también una inspiración y dice, oye, esto de consagrarse a Dios en virginidad, un hombre también lo puede hacer. Hombre, claro, esto cualquiera, no se ofrece a Dios y Dios, pues, oye, pues, ya que tú lo has hecho, yo también lo voy a hacer. Y entonces María dice, ¿sabes qué?
Si es así, tranquilo, podemos casarnos. Claro. Y entonces María, por la noche misma, al cabo de 3 o 4 días del primer, les dijo, pues sí, estamos de acuerdo. Ah, muy bien, muy bien, muy bien. Pero se han puesto de acuerdo de vivir como hermanos, de vivir la virginidad, los dos, juntamente. ¿Ves? Esto me lo invento, pero yo creo que pasó algo así. Porque si no, fijaros, María, ¿cómo iba a decir si quería casarse de verdad, porque estaba prometida? Si iba a casarse, ¿cómo podía decir y extrañarse que el ángel le dijera que tendría un hijo? Es normal, normal. ¿Tendrás un hijo? Pues vale, ya me lo imagino. O sea, pero no, dijo, ¿pero cómo va a ser eso? O sea, lo deduzco porque, por la respuesta de María, ¿no? ¿Cómo va a ser eso? Si José y yo hemos acordado de vivir como hermanos, de vivir la castidad, de la virginidad, y ahora me vienes, no te preocupes, esto no es cosa tuya, tú continúa con lo tuyo, y José continúa con lo suyo, el hijo que tendrás será llamado Hijo de Dios. ¿Vale? Si es así, hágase en mí, según tu palabra. Y entonces la boda se hizo con toda la pompa y ya está. Y el hijo de José, y vale, pues muy bien. Porque claro, si Dios tenía este plan, también tiene que idearse una manera para que no apedrearan a María, que si no lo hubieran apedreado. Pues no. Dice, bueno, pues será un matrimonio, pues como todos. Y habrá un hijo y todos dirán, hijo de José, hijo de María, que lo digan. Ellos ya sabían. Però Sant Josep s'ho va passar una mica malament, Sant Josep? Bueno, no, Sant Josep va fer molt bé. Sant Josep, quan Maria va tornar de veure la seva... d'estar amb la seva cosina Elisabet, Sant Josep devia notar, perquè no era tonto, devia notar alguna cosa. Però com pot ser? Que no vam dir tots dos, que no vam renovar nosaltres dos la nostra virginitat amb Déu, i ara. I Sant Josep, com que era tan respectuós, no li va dir res, però interiorment, clar, estava fet un embolic. Va pensar, saps què? Perquè no la pedreguin, perquè si se n'entenen, escolta, Maria acabarà malament, i això era una llei, vull dir, la gent ho feia, i encara ho fan ara en molts llocs. Doncs, saps què? Jo m'escabulliré, discretament desapareixeré i diran, mira, aquell, després de fer-li un fill, se n'ha anat. Que digui el que vulgui, però ja no la pedregarà. Va ser la seva primera idea humana, però llavors l'àngel també li va treure tots els dubtes, o sigui que... Bueno, agafem el fil, que això era un conte popular. Bueno, era per dir que la paraula conèixer indica tant, arriba fins a significar l'amor dels esposos. En tot cas, conèixer, conocer, significa una posesión íntima, perfecta. Indica un amor de donación y de posesión perfecto entre Dios y el hombre. Bien, pues entonces el Espíritu Santo es este conocimiento, el conocimiento de posesión, de amor perfecto. Bien, el Padre conoce al Hijo en este sentido profundo. Conoce, ama, posee, se encanta, le admira, todo lo que queráis poner. Y al Hijo le pasa lo mismo. Conoce al Padre, lo ama, lo posee, lo adora, lo ama con todo el ser divino suyo. Este amor que se tienen mutuamente el Padre y el Hijo, este conocimiento el uno del otro, es
el Espíritu Santo. Es, no significa, es el Espíritu Santo. Que es una persona, es un conocimiento y un amor personal del Padre al Hijo y del Hijo al Padre. No es un sentimiento puro, es una persona, es personal. Entenderlo no lo podemos entender demasiado, pero sí, con los ojos de la fe, podemos decir, bueno, pues esto tiene sentido. Bien, pues el Espíritu Santo es el conocimiento, que es tanto decir como amor, como posesión, del Padre al Hijo y del Hijo al Padre. Podríamos tomar un texto, o varios, después tomaremos otros. Para empezar, Mateo 11, 25, 27. Mateo 11, 25, 27. Aquella oración de Jesús tan bonita. En aquell temps Jesús digué: T'enalteixo, Pare, Senyor del cel i de la terra, perquè has revelat als senzills tot això que has amagat als savis i als entesos. Sí, Pare, així t'ha plagut de fer-ho. El Pare ho ha posat tot a les meves mans, i ara ve el verb. Ningú no coneix el Fill fora del Pare, i ningú no coneix el Pare fora del Fill, i aquells a qui el Fill ho vol revelar. Llavors continua amb aquelles paraules tan boniques: veniu a mi, tots els que esteu cansats i afeixugats. Mateu 11, 25, 27. És una oració de Jesús, una acció de gràcies de Jesús que li surt del cor i que la fa com a home, tot i recordant la seva vida amb el Pare en l'Esperit Sant. Li dona gràcies per què? Perquè hi ha coses que Déu revela als petits, als senzills, als humils, i no als savis i entesos. Els que es creu que coneixen molt, els que es creu que han estudiat molt, que tenen coneixement, però humà, que han après a l'escola, en els llibres, que tenen el títol de doctor en teologia. I no tinc res contra els doctors en teologia, perquè els pot ajudar molt a estimar Déu, no? Però també els pot ser un impediment si s'ho creu. Bé, doncs Déu, lo important del coneixement no és el coneixement en si, material que s'ha ficat al cap, sinó la revelació de Déu. Per això Jesús diu: vos ho heu revelat als petits i als senzills. En canvi, aquells que es creuen que sí, que han estudiat molt i que en saben molt, aquests els hi has amagat. Aquests hi ha un vel al mig que els impedeix de veure. En canvi, Déu revela, treu el vel, no ho amaga, sinó que ho revela als humils i als senzills. Revelar, que m'agrada l'etimologia, vol dir treure el vel, treure la cortina que impedeix veure. Bé, doncs fixeu-vos que Jesús parla que ell coneix el Pare i que el Pare el coneix a ell. És un text trinitari, encara que no es vegi massa, perquè el coneixement amb el que el Pare coneix el Fill i el Fill coneix el Pare és l'Esperit Sant. És un text, doncs, eminentment trinitari. Els savis saben molt, però coneixen poc, en sentit de Bíblia. Déu es revela a nosaltres, ja fem l'aplicació, perquè si no, en la mesura en què siguem humils, petits, senzills. I l'Escriptura serà una revelació, Déu ens treurà el vel, i cada vegada veurem coses noves. Això, aquesta idea ha sortit aquí, en aquesta setmana, bastantes vegades. Déu ens revelarà coses noves a través de la paraula i a través de la pregària.
Per què? Si ho fem amb senzillesa, amb puresa de cor, amb una ànima petita. Bé, ja que m'agrada tant Sant Joan, doncs deixeu-me dir que l'Evangeli de Sant Joan és la paraula conèixer, és una de les paraules que surt més. Y en aquest sentit, doncs, bíblic, ¿no? La palabra conocer en San Juan. Vamos a verla un poquito. Juan 1:10. Dentro mismo del prólogo este que vimos un poco por encima. Diu, era present en el món, parla de la paraula, no? Era present en el món, ja que per ell ha vingut a l'existència. Repeteix que la paraula és creadora, no? I el món no l'ha reconegut. Bé, he de dir que la paraula conèixer és clau en l'Evangeli de Joan i paraules sinònims. Sinònims. Reconèixer és conèixer una altra vegada. És reconèixer. Reconocer. Pues ha venido al mundo, pero el mundo no le conoció, no le reconoció. El mundo, en Juan, también tiene un sentido especial, como el enemigo de Dios, el que se enfrenta con Dios, el que no quiere saber de Dios, aunque el mundo pues, es santo y en otro sentido, pero en Juan adquiere muchas veces este sentido. Bien. Entonces el mundo, como mundo, no le reconoce, no le conoce, porque es incapaz, no tiene el espíritu de Dios, tiene el espíritu del mundo, o el espíritu del mal. Entonces, donde hay un espíritu, no puede haber el otro. O al menos, donde hay el espíritu malo, no puede estar el bueno, no puede estar el Espíritu Santo. O sea, el mundo, como en sentido de Juan, pues es incapaz de conocer a Jesús, de conocer o reconocer la palabra, porque posee otro espíritu, que no es el Espíritu de Dios, que no es el conocimiento de Dios. En el capítulo 4, en el capítulo de la Samaritana, también sale conocer, y ahí sale como una, no sé, no me encuentro la palabra, como una provocación casi diría. O sea, está hablando Jesús con la Samaritana y en un momento dado le dice, si conocieras el don de Dios, que no lo conoces, pero ojalá lo conocieras. Es una palabra que incita a querer conocer, ¿no? Porque si lo dice, si le conocieras, que de momento no lo conoces, pues lo quisiera conocer, es la reacción normal, ¿no? Bueno, pues es lo que quería Jesús, ¿no? Hacer nacer en la Samaritana, por cierto, se llamaba, según una tradición, Santa Fotina, y Fotina no es una palabrota, sino que es una palabra que significa luz, del griego, fotos, que es una santa luminosa, algo así. Bueno, o sea, la tradición le ha dado un nombre, pues vale, no pasa nada si encontráis en alguna lista de santos Santa Fotina, es ella. Bueno. No, Joaquima, no. Fotina, con F, que viene de luz, como la fotografía que viene de luz, ¿no? La fotografía es la escritura de la luz. La luz se escribe Vale. Pues si conocieras el don de Dios, o sea, dicho de otra manera, si tuvieras el Espíritu Santo,
Y esto naturalmente despertó en ella el deseo de tener al Espíritu Santo, el deseo de conocer en sentido bíblico, de conocer este don de Dios. Y el don, por excelencia, es el Espíritu Santo. Si conocieras, o sea, tanto por conocer como por don, se aplica al Espíritu Santo. És en el verset 10. Com? El verset 10. Sí, sí, el verset 10. El texto anterior era capítulo 1, versículo 10. Aquí también 4, versículo 10. Y ella naturalmente, pues Jesús le concedió este deseo en forma de agua, el agua viva, que es lo mismo que decir el conocimiento de Dios, ¿eh? Porque el Espíritu Santo es tanto agua como conocimiento. Bueno, podemos adelantar en el capítulo, en San Juan, capítulo 8, y haremos como quien va cogiendo flores y hace un ramillete. De momento la primera flor será en el capítulo 8, el versículo 19. Jesús, luz del mundo. Estamos ahí. Dice, entonces le preguntaron, ¿dónde está tu Padre? Porque Jesús hablaba del Padre que me ha enviado, ¿no? ¿Dónde está tu Padre? Y Jesús les contesta, ni me conocéis a mí, ni conocéis a mi Padre. Si le conocierais, si me conocierais a mí, también conoceríais a mi Padre. Porque el conocimiento del Padre y del Hijo es el Espíritu. Si me conocierais a mí como yo conozco al Padre, vosotros también tendréis el Espíritu, tendréis el conocimiento. Pero como no me conocéis a mí, ya hay una barrera, no podéis llegar al Padre. No tenéis este conocimiento en mayúscula que es el Espíritu Santo. Aquí también hay un subjuntivo, un deseo, si me conocierais, si conocieras el don de Dios. Ella sí que tuvo este deseo, pero tal vez estos que escuchaban aquí no tenían el corazón dispuesto. Y Jesús les dijo, oh, si me conocierais a mí, pero no. Bueno, otra flor del ramillete. 28. El mateix, el capítulo 8, sí. Dice, entonces Jesús les dijo, quan haureu enlairat el fill de l'home, coneixereu que jo sóc i que no faig res pel meu compte, sinó que et dic això que el Pare m'ha ensenyat. El que el Pare ensenya al fill, el que el Pare fa conèixer al fill és l'Esperit Sant. El que el Pare m'ha ensenyat és l'Esperit. Y fijaros que aquí él se refiere a su muerte en cruz. Fue como una profecía de cómo le matarían. Cuando yo habré sido elevado, y me parece que os dije en algún momento que elevar, la glorificación de Jesús empezó en su muerte, esta es la primera elevación. Cuando habréis elevado al Hijo del Hombre, conoceréis que yo soy. Y yo soy, o di, soy fill de Déu. Un altre, en el mateix capítol, verset 32, quan està parlant d'Abraham, diu, Jesús diu, 31, Jesús digui als jueus que havien cregut en ell, si us manteniu ferms en la meva paraula,
realment sereu deixebles meus i coneixereu la veritat. I la veritat us farà lliures. Coneixereu, sempre té el mateix sentit, aquest sentit profund trinitari. Coneixereu i la veritat us farà lliures. Vamos a continuar el ramillete en el capítulo 10. El capítulo del buen pastor y de la puerta de las ovejas, los dos. Aquí el verbo conocer sale a cada paso. Conozco a mis ovejas, ellas me conocen. Bueno, mireu. Comencem pel verset 14, del capítol 10 al verset 14. O sea, es un capítulo todo entero que se puede resumir en esto. Jesús conoce a las ovejas, a sus ovejas, y las ovejas le conocen. O sea, ama, posee, y las ovejas aman, poseen a Jesús. Pues el capítulo 10, versículo 14. Yo soy el buen pastor, conozco a mis ovejas, y ellas me conocen a mí. Y continuamos con el 15, que van juntos. Dice, tal como el Padre me conoce, yo conozco al Padre. Fijaros qué comparación tan preciosa. Su vida trinitaria, el Padre me conoce, yo conozco al Padre. El espíritu de conocimiento entre el Padre y el Hijo, con este mismo conocimiento, yo conozco a mis ovejas y ellas me conocen. Dicho de otra manera, mis ovejas viven la vida que yo vivo siempre, desde siempre, en la Trinidad. La estoy viviendo yo con el Padre a través del conocimiento, que es el Espíritu. Pues si yo os doy este conocimiento, porque os conozco, si os doy este amor y vosotros me lo dais, me lo devolvéis, estamos poniendo en práctica, estamos viviendo entre vosotros y yo la misma vida que yo vivo con el Padre, porque es a través del conocimiento que es el Espíritu. Este conocimiento se nos da y nosotros lo recibimos y lo damos otra vez. La circulación esta que decíamos que es necesaria para la vida. Otro versículo, hemos leído el 14 y el 15, ahora el 27. Pero ya digo, este capítulo no tiene desperdicio ninguno, pero este tampoco. Y está continuamente jugando con estos conceptos, ¿no? Bueno, versículo pues 27. Dice, mis ovejas escuchan mi voz. Yo las conozco y ellas me siguen. Aquí es un sinónimo, ¿veis? En vez de decir, y ellas me conocen, ellas me siguen. Que es lo mismo. Seguir a Jesús es conocerle, es amarle. Y ellas me siguen. Yo les doy vida eterna y nunca se perderán y nadie me las arrancará de las manos. Son mías porque las conozco. Es la posesión, ¿no? Yo las poseo y ellas me poseen a mí. Ellas me conocen. Y nadie les arrancará de mi presencia, ni de mi persona. Y nadie me las arrancará a mí para llevárselas. Y en el versículo 30, no hago más que espigar, que diríamos en catalán, una espiga aquí, una espiga allá. Versículo 30. Cuando dice, yo y el Padre somos uno. ¿Por qué somos uno? Pues porque el Padre me conoce y yo le conozco. Porque el Espíritu es la unidad. Y esto tal vez será el tema de la tarde. La unidad. Pero que se conjuga fácilmente pues, con el conocimiento. Saltamos a otro capítulo, el 14.
también rico en esta idea del conocimiento mutuo. Son los capítulos, los discursos de despedida de Jesús en el Evangelio de Juan. Es uno de ellos. Pues bueno, del 14, pues el versículo 7, empecemos. No hacemos más que coger las flores. Dice, si me habéis, después de decir yo soy el camino, la verdad y la vida, y que nadie llega al Padre si no és per mi, diu, si m'heu conegut a mi, també coneixereu el meu Pare. Per què? El mateix coneixement que és l'Esperit Sant us farà conèixer el Pare, perquè em coneixeu a mi. Qui coneix el Fill coneix el Pare. I des d'ara diu, ja el coneixeu i l'heu vist. Clar, perquè em coneixeu a mi, m'heu vist a mi. Veient-me a mi, coneixent-me a mi, estimant-me a mi, veieu, coneixeu i estimeu el Pare. Jo i el Pare som un, una unitat perfecta. Verset, quin era aquest? El 7. Doncs ara el 9. Diu Felip, que intervé. Jesús li respon, Felip, fa tant de temps, perquè Felip encara li surt amb un estirabot, diu, bueno, estàs parlant de conèixer el Pare i el Pare, mostra'ns-el d'una vegada, però que no em veieu. Això és el que li diu ell. Va, diu, li acaba de dir, no?, que coneixereu el Pare, etc. I el Felip li diu, Senyor, mostra'ns el Pare, i no ens cal res més. És molt bonica. Ara, l'etimologia d'aquesta paraula està traduïda sí, però la paraula és i estarem satisfets. La paraula que fa servir Joan. Diu, mostra'ns el Pare i menjarem i estarem satisfets. Quan un està satisfet de menjar, la paraula fart queda lletja en català, però quan està satisfet, doncs és que ja en té prou, ja no necessita res més. Doncs bueno, diu, ensenya'ns el Pare i no ens caldrà res més, estarem satisfets plenament, ja haurem menjat allò que necessitem. La idea és bonica, però clar, ell no s'havia adonat que estimant i coneixent Jesús, ja estimava i coneixia el Pare. Per això Jesús el reia una mica. Diu, bueno, li diu, Felip, fa temps que estem junts, fa temps que estic amb vosaltres i encara no em coneixes. Qui m'ha vist a mi ha vist el Pare. Com pots dir que us mostri el Pare? Que no us el mostro? Que no em veieu? Bé, aquest era el 9, no? Sí, el 9 i 10. Sí. 9 i 10, això mateix. No. Bé, ara el 17. Quan els promet l'Esperit. Diu, els promet l'Esperit, diu, i ell és l'Esperit de la veritat, que el món no pot acollir, perquè no és capaç de veure'l ni de conèixer-lo. Sou vosaltres qui el coneixeu, perquè habita a casa vostra i estarà dins de vosaltres. Que bonic. El món no, el món és aquell que s'oposa, és un dels pecats contra l'Esperit Sant. Déu regala aquest coneixement, però ens diu, Estep, jo no el vull. A mi no me'l donis. Bueno, si no el vols, no el tindràs. Doncs el món no pot conèixer l'Esperit Sant, però vosaltres sí, perquè em coneixeu a mi, que ho enteneu ara, el que em dic, que us ho dic de diverses maneres. Això era el 20, no? No, 17. 17. Doncs ara 20, a veure, sí, 20 i 21, 20 i 21, diu, aquell dia, el dia que rebreu l'Esperit Sant, aquell dia coneixereu
que jo estic en el meu Pare i vosaltres en mi i jo en vosaltres. Veieu que fa? Del Pare passa amb ells, d'ells al Pare, i així se fa. La circulació és completa. El qui m'estima, sí, continuem al 21. El qui m'estima és el qui té els meus manaments i els guarda. I el qui m'estima, el Pare l'estimarà, i jo també l'estimaré i em manifestaré a ell. Manifestar és igual que revelar. És treure el vel. Jo em manifestaré a ell. I hi ha un verset paral·lel a aquest, saltant-ne 1 o 2, que és el 23. No, saltem un, que Judes diu, no l'Iscariot, sinó un altre li va dir, Senyor, què ho fa que et vulguis manifestar a nosaltres però no al món? Això és un petit parèntesis d'una altra intervenció una mica desviada, diguem, també, com l'altre, com Felip. Diu, Jesús li respon, qui m'estima guardarà la meva paraula. El meu Pare l'estimarà i vindrem a fer estada en ell. Així és com abans, diu, el meu Pare l'estimarà, jo també l'estimaré i em manifestaré a ell. Primer ha dit que es revelarà a ell. I ara li diu que vindran tots dos a habitar amb ell. Tots dos o tots tres? Tots tres, perquè habitar, inhabitar, també és l'Esperit Sant, que potser no ho veurem perquè no ho podem veure tot. Però inhabitar el Pare, inhabita el Fill, vol dir, està dins del Fill, i el Fill inhabita el Pare, perquè l'Esperit Sant els fa inhabitar, els fa interiors l'un a l'altre. Ja veieu quines flors tan boniques. Anem aspirant, anem buscant així. Perquè veieu, hi ha una correspondència entre conèixer, estimar i inhabitar. Inhabitar en el sentit d'habitar. Déu habita en nosaltres com ell s'inhabita a si mateix, el Pare i el Fill s'inhabiten, no sé explicar més bé, però que s'entén, habiten l'un dins de l'altre, perquè l'Esperit Sant és la inhabitació, habitació interior, mútua de l'un i de l'altre. I en la pregària sacerdotal, capítol 17, no podia faltar també l'al·lusió al conèixer. Capítol 17, verset 3. Recordem que és l'última pregària solemne de Jesús que se'n va dient la pregària sacerdotal. Verset 3. Diu, i de fet és l'única vegada, si no estic equivocat, que Jesús s'anomena a si mateix Jesucrist. Diu, la vida eterna és, ara defineix la vida eterna, que et coneguin a tu, està parlant amb el Pare, que et coneguin a tu, l'únic Déu veritable, i aquell que tu has enviat, Jesucrist. Ho diu de si mateix. És un text trinitari també, perquè el conèixer és l'Esperit Sant. És l'Esperit Sant. I Jesús està dient doncs, que ell vol que els deixebles coneguin Jesús, o sigui que tinguin l'Esperit Sant, com ell i el Pare es coneixen, i aquest coneixement l'ha enviat als deixebles, a través d'ell, que és l'enviat del Pare. És la definició que ell dona de vida eterna. La vida eterna és això, que us coneguin a vos, Pare, i al vostre Fill Jesucrist. Ell mateix ho diu així. I jo dic que això, he completat, que és un text, encara que no ho sembli aparentment, trinitari, perquè aquest coneixement és l'Esperit Sant. És l'Esperit.
saviesa. El 13 no és això, no? Vale? No és el 13, 14, no. A veure, 3, 3. 17, 3. Bueno, encara continua després, el 6 torna a sortir. Només n'he agafat algunes. El 6, per exemple, diu he fet conèixer el teu nom als homes, etc. No? I per acabar, un text de Sant Pau. 1 Corintis 2, 6, 16. 1 dels Corintis 2, del 6 al 16. La saviesa de Déu. És el títol que li dona la Bíblia aquesta interconfessional. Diu, de fet, els que són adults en la fe sí que els ensenyem una saviesa, però una saviesa que no és d'aquest món, el coneixement que no és d'aquest món, és l'esperit d'aquest món ni dels que el dominen, que han de ser destituïts, sinó la saviesa amagada en el designi de Déu. Des d'abans del temps, ell l'havia destinada a ser la nostra glòria. Aquesta saviesa de Déu amagada s'ha revelat, s'ha desamagat i diu, no és pel món, però sí que és per aquells pels quals ha estat destinada, per aquells que la volen rebre. Cap dels que dominen aquest món, torna a parlar del món, per tant, incapaç de tenir l'esperit. No l'havia coneguda, veus? Per què? Perquè és el món. Perquè si l'haguessin coneguda no haurien crucificat el Senyor de la glòria. Si haguessin tingut l'Esperit Sant, si haguessin tingut la saviesa de Déu, no haurien crucificat el Senyor de la glòria, el Fill de Déu. Però tal com diu l'Escriptura, cap ull no ha vist mai, ni cap orella ha sentit, i el cor de l'home somia allò que Déu té preparat per als qui l'estimen. A nosaltres, però, al món no, però a nosaltres, però, Déu ens ho ha revelat, ha tret el vel, per mitjà de l'esperit, del coneixement. Ja que l'esperit tot ho penetra fins al més profund de Déu. Qui coneix allò que hi ha en l'home fora del seu propi esperit? Ara fa una comparança entre l'home i Déu. L'home té el més profund, que és el seu esperit. L'home abans deien es composa de cos i ànima. No. Filosòficament i teològicament és cos, ànima i esperit. És el més íntim de l'home. Bé, doncs, diu, qui coneix allò que hi ha en l'home fora del seu propi esperit? Allò que és més íntim de l'home coneix l'home, no? Doncs igualment en Déu. Igualment, ningú no coneix allò que hi ha en Déu fora de l'esperit de Déu. I nosaltres no hem rebut l'esperit del món. Torna a contraposar el món i l'esperit. No hem rebut l'esperit del món, sinó l'esperit en majúscula que ve de Déu, perquè coneguem els dons que Déu ens ha concedit. I no parlem d'aquests dons amb un llenguatge après de la saviesa humana. Està fent jugant la saviesa, el coneixement, etc. Sinó amb el que hem après de l'esperit, que és la saviesa, que és el coneixement, ja que expressem les coses espirituals en termes espirituals. L'home que es guia per ell mateix no admet res que vingui de l'esperit, en majúscula, de l'esperit de Déu. Li sembla absurd. No és capaç de comprendre-ho, perquè només es pot jutjar espiritualment. En canvi, el que es deixa guiar per l'esperit pot jutjar-ho tot, perquè a ell no el jutja ningú. En efecte, qui pot conèixer el pensament del Senyor que pugui instruir-lo? Nosaltres, però, tenim el pensament de Crist, el coneixement de Crist. Aquest text és preciós.
és preciós. No el podem desgranar, però que cada un demani a l'Esperit que li desgrani amb ell per ell mateix. Bé. Doncs Déu ens coneix, Déu ens estima i Déu revela als senzills i als humils i als petits aquest coneixement, aquest esperit que fa que puguem conèixer Déu i puguem estimar i posseir Déu de la mateixa manera que som estimats i posseïts per Déu. Amén.